El intenso calor de este verano ha afectado a los olivares que se dedican a la producción de aceite. En Mallorca se prevé que la campaña que comenzará a finales de septiembre o principios de octubre sea menor que en otros años. Concretamente se estima que la producción de aceite disminuya en la isla entre un 20 y un 30%. Esperamos un explot muy modesto. No, no tan se que luego se sequera, esos olivares que están en seca han tenido un i per tant la producció és molt modesta. Altres, en el pla on les oliveres es poden regar, eh, també hi ha una disminució de producció, perquè, paradoxalment, han hagut un problema d'una malaltia fúngica, que se diu rapil, que fa caure la fuga de l'olivera quan té molta boira. No? I, per tant, és curiós que ens hagi coincidit més boira de lo normal, més sequera de lo normal i més calor de lo normal. Ante la campanya que se avecina, els productores se resignan i esperen que la del pròxim any sigui mejor. Con todo, Cabe destacar que la caída de la producció d'oli de, de denominació d'origen de en Mallorca serà menor que en altres territoris. Deura una reducció de quantitat esperant que petita, de sort de, de 20 30% a la vagada. Eh, penseu que hi ha comunitats autònomes on se aprovou unes pèrdues de tres quarts de sacoita, eh, en el cas d'Extremadura. Eh, els andalusos han calculat que tindran mil milions d'euros manco de producció aquests anys, per tant serà un any difícil per al sector en general. A Mallorca no tan difícil, pero será un año modesto... no podremos continuar en lo que nos agrada, que es expandir -nos una más cada año y miquete mezcla de año. De la denominación de origen Ali de Mallorca, que celebra este año su 20 aniversario, impulsa diferentes acciones para dar a conocer la calidad del aceite que se produce en la isla bajo esta denominación. Recuerden, la calidad de este oro líquido está bajo el sello que garantiza la denominación de origen Ali de Mallorca.